Avui tenim aquí amb nosaltres representants de la cooperativa Iogapi del Col·legi Santa Caterina de Siena de Vic. Tenim a la Sunduri Benítez i a l'Arnau Vigo. Hola, benvinguts, gràcies per ser aquí. Qui m'explica, Sunduri, potser m'ho pots explicar tu, què fabrica, què fa la vostra cooperativa, Iogapi? Nosaltres fabriquem les flors de lotus, les boles antiestrès, els missatges de l'univers i els vals d'amistat. O sigui, tots són productes artesanals que us fabriqueu vosaltres? Sí, Sí? tot reciclat. Tots reciclats, molt bé. Què diries, Sunduri, que ha estat el millor d'aquest treball? Amb què et quedaries? Que ens hem esforçat molt i que ha sigut molt divertit perquè tots ens divertíem i som una cooperativa i tot és millor. Sí, el treball amb els companys és una de les coses que tu et quedaries? Sí. Aquesta diversió, no? Tot i que no ha d'haver estat fàcil, tampoc. No. No, perquè deies molt d'esforç. Sí, Heu hagut de treballar fort. sí. Arnau, tu què diries que ha estat, doncs, allò més difícil, el que us ha costat més, si hi ha hagut algun moment que ha estat més difícil? Ha sigut quan hem triat els estatuts o hem ficat normes a la cooperativa, hem triat els productes, hem triat el nom, hem triat el que faríem també. O sigui, entenc que és quan heu hagut de decidir, no? Quan heu hagut de prendre decisions, ha costat posar-se d'acord, Arnau? No gaire, perquè ho hem fet tot a vots i si quedem empatats tornem a fer-ho entre aquests dos, quin preferiu? I anar votant. Sí. I a la part més difícil, Sunduri, potser deia l'Arnau, ha estat això de formalitzar la paperassa, no? Els estatuts, això és molt Sí, difícil? perquè alguns no votaven, alguns repetien perquè els agradava més o menys, o tampoc no els agradava. I un cop heu tingut els estatuts i tot plegat, després sí que la resta ha estat més fàcil. Sí. Arnau, si jo et demanés ara, tornaries a repetir l'experiència de fer una cooperativa? Tu hi tornaries? Sí, Sí? Per què? perquè trobo que això de crear una cooperativa és que no es fa gaire aquí a Catalunya, però jo tornaria perquè m'ha agradat molt l'experiència de crear una cooperativa als meus companys. Molt bé, doncs a la propera ens hi tornem a veure. Gràcies per ser aquí.